Diverses associacions de la comarca lluiten per una rebaixa del preu del transport públic. La futura T-Mobilitat pot ser la solució. Terrassa té una de les dues universitats on es pot estudiar teràpia ocupacional, uns estudis que formen per ajudar els altres. Coneixem també algunes cases rurals per fer turisme al voltant del Parc Natural de Sant Llorenç. Marxem a Mura i Rellinars. I acabem marxant al Pallars Sobirà per conèixer les noves activitats turístiques que podrem trobar ja aquesta primavera al Parc Natural de l'Alt Pirineu. Benvinguts a la setmana del Vallès Occidental. Comencem parlant dels ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya que ha estrenat aquest any a la línia del Vallès els nous combois de la línia 113, una inauguració amb què espera modernitzar la seva flota i adaptar-la a la demanda de viatgers. Tot i així, la companyia també ha d'afrontar el repte de donar una resposta a les creixents protestes de molts usuaris a causa de l'elevat preu de transport. La futura T-Mobilitat prevista per al 2015 podria suposar la resposta a les seves reivindicacions. El reportatge que veuran conté la versió de diversos municipis vallesans amb estacions de ferrocarrils i la de les associacions que lluiten per una rebaixa del cost dels bitllets. També ens hem posat en contacte amb l'Autoritat del Transport Metropolità i amb el Departament de Territori i Sostenibilitat, però han declinat fer declaracions. Així feia la seva entrada en escena als nous combois que Ferrocarrils de la Generalitat va estrenar a principis d'any. La línia del Vallès d'FGC va començar acollint 3 d'aquests trens, tot i que 16 més entraran en funcionament en els propers mesos de manera gradual. Els nous combois estan fabricats pel consorci Alstom-CAF, originari de Catalunya i Aragó. Amb la seva entrada en funcionament, Ferrocarrils encara una nova etapa en què espera poder absorbir la demanda que suposaran les prolongacions de la línia a Sabadell i Terrassa. L'allargament del recorregut, finançat per la Generalitat, crearà 7 noves estacions, 3 a Terrassa, previstes per aquest 2014, i 4 més a Sabadell, que haurien d'estar operatives el 2016. Es tracta d'una oportunitat per millorar la mobilitat d'aquestes ciutats i oferir noves possibilitats de transport als seus usuaris. Doncs implica més facilitat pels veïns i veïnes per desplaçar-se per l'interior de la ciutat. Implica també una major i una millor connectivitat amb Barcelona i amb la resta de municipis perquè es transcorre la línia del Vallès i significa també que la ciutat de Sabadell haurem d'acostumar-nos a un nou element, a un nou model de transport, un element més que s'afegirà també al transport públic, a la xarxa de transport públic que ja tenim operativa. Però no tots els reptes de Ferrocarrils consisteixen en créixer. En els últims mesos, molts ciutadans s'han agrupat en diferents col·lectius que demanen un transport públic més assequible. Per exemple, anar de Sant Cugat a la plaça de Catalunya de Barcelona amb un bitllet senzill costa actualment 3 euros, un preu, diuen, inassumible per a moltes butxaques. L'Assemblea de Drets Socials de Sant Cugat és una de les entitats que clama per uns preus populars que facilitin els desplaçaments a les famílies més vulnerables. Carregar amb aquest cost a la gent i sobretot als sectors més vulnerables doncs realment dificulta molt més dur a terme totes aquestes activitats. El que no pot ser és que una persona cobri el salari mínim interprofessional aquí a Sant Cugat i vagi a treballar a Barcelona i gairebé es gasti el 10% del sou al mes, que es diu aviat perquè després li sumes l'habitatge, després li sumes l'aigua, la llum, el gas, es gasti gairebé el 10% del sou en desplaçar-se. Els ajuntaments de municipis amb estacions d'FGC són conscients d'aquestes queixes. Uns problemes, expliquen, generats per una situació de dèficit que s'ha hagut de compensar amb un augment del preu. No s'ha compensat el que teníem d'ingressos a través dels bitllets o a través de les aportacions de les altres administracions amb el que hi havia de despesa. I això ha generat una diferència i un dèficit. I això fa, per tant, que aquests bitllets, aquests títols, hagin d'incrementar. I aquesta és la raó de l'increment que tenim avui dia dels títols de transport públic. S'ha d'adaptar, és necessari adaptar el preu del transport a les necessitats dels usuaris. Durant les últimes setmanes han aparegut notícies sobre un nou model de distribució que fugiria de les zones i aniria més amb un sistema més personalitzat de cada usuari.
Aquest nou títol de transport es coneix com a T-Mobilitat i està previst que s'implanti durant el 2015. Es tracta d'un sistema tarifari que suprimirà el sistema actual de zones i s'adaptarà a la mobilitat de cada usuari, de manera que el preu final anirà en funció dels quilòmetres recorreguts. La nova targeta no implicarà necessàriament un transport més econòmic, però sí un sistema més just amb els municipis més perjudicats per la zonificació. Nosaltres creiem que amb la T-Mobilitat el que pagarem és de manera més justa. No és que sigui més barat per nosaltres, és que serà més just el que paguem. Per què? Perquè entenc que superarem la fase de les zones, no hi haurà aquestes zones predeterminades, i pagarem en funció del quilometratge i en funció del nombre de vegades que fem servir el transport públic. Un sistema que no acaba de satisfer els col·lectius que protesten pels preus del transport públic perquè encara no coneixen el preu per quilòmetre i especialment perquè no veuen cap solució factible a curt termini. No sabem el preu per quilòmetre, per tant, en aquest sentit no sabem a qui podria sortir més barat i a qui podria sortir més car. No sabem tampoc de quina manera s'aplicaria ni com s'obtindrien aquests títols. I també entenem nosaltres que això està plantejat pel 2015, però és que l'emergència social és ara i avui. El 2012, FGC va registrar 23.300.000 viatges a la línia del Vallès, un 11,3% menys que l'any anterior. Una tendència que es manté des de fa anys, però que en aquest cas ha estat la més notable de l'últim lustre. Els nous combois i la T-Mobilitat són alguns dels recursos que haurien de recuperar la dinàmica positiva de Ferrocarrils, sense oblidar que molts usuaris també reclamen canvis i solucions a uns preus que consideren desorbitats. I avui també parlem d'uns estudis. Es tracta del grau de teràpia ocupacional, uns professionals que treballen amb persones amb dificultats que afecten la seva autonomia. Actualment, aquests estudis només es poden estudiar a dues universitats de Catalunya. Una està a Terrassa. El títol de grau de teràpia ocupacional forma professionals que valoren, prevenen i tracten problemes relacionats amb l'ocupació de persones amb dificultats que afecten la seva autonomia. El terapeuta ocupacional facilita eines a aquestes persones perquè puguin realitzar totes les activitats quotidianes que siguin importants per a ells. Actualment, aquests estudis es poden cursar només a dues universitats catalanes. Una d'elles és l'Escola Universitària d'Infermeria i Teràpia Ocupacional amb seu a Terrassa. És una carrera amb moltes sortides professionals. El futur terapeuta ocupacional sempre treballarà amb persones que tinguin dificultats en dur a terme les seves activitats o que estiguin en risc de no fer-les. Llavors, amb quines persones? Doncs pot ser des de nens que tinguin dificultats d'aprenentatge o de desenvolupament i podria ser en un entorn de l'escola. En aquest entorn, el terapeuta ocupacional el que farà serà treballar amb la resta de l'equip en estimular la maduració d'aquest nen. A veure, un exemple podria ser una persona jove que pateix un accident de trànsit i que potser té una lesió medular. Doncs amb aquesta persona el que es treballa és veure quines activitats seran valuoses per a aquesta persona fer des d'ara, que ha hagut un canvi important en la seva vida de cara al futur, i com podem acompanyar-lo en què les pugui fer. Tot i que aparentment pot semblar una professió molt semblant a infermeria, els estudiants de teràpia ocupacional tenen unes motivacions diferents. I la ciència de l'ocupació no abarca només una malaltia o una diversitat funcional. La ciència de l'ocupació abarca la persona, abarca l'ocupació i abarca el que comporta el seu entorn. Físic, social, econòmic... No ens centrem en una limitació, sinó sempre ens centrem en la seva capacitat. Ens centrem sobre el que ell vol. I això és diferent de les altres professions. Quan tu entres a un hospital, a una unitat de rehabilitació, entres a l'hospital i directament et diagnostiquen, et donen les pastilles, et donen bla bla bla, i quan tu ja tens curat aquest problema, marxes cap a casa. Nosaltres fem un pas més, ja no ens centrem en donar la pastilla, ens centrem en donar la pastilla i a part de la pastilla ensenyem a com tornar-ho a fer. Quan vaig buscar informació sobre aquest tipus de carrera, hi havia una frase que reflexava molt bé
el significat d'allò que jo buscava, que era el fet d'un dit que és donar-li un peix a una persona i menjarà un dia, ensenya-li a pescar i podrà menjar tots els dies. Llavors, no sabia molt bé de què tractava en si la formació, però em va cridar molt l'atenció i vaig veure que hi havia molt més del que jo em podia plantejar. Hem de creure molt en poder empoderar aquestes persones, en poder donar-li aquest poder de saber com fer-ho, perquè si no necessitarà una tercera persona sempre. I nosaltres tenim la capacitat d'ensenyar-li a aquella persona a tornar-ho a fer i no necessitava una tercera persona sempre. I això és bàsic. En països més avançats en polítiques socials, els terapeutes ocupacionals són molt més nombrosos que el nostre país, tot i que les necessitats són pràcticament idèntiques. Això té molt a veure amb el desenvolupament de l'estat del benestar. A l'estat espanyol hi ha 5 o 6 terapeutes per 100.000 habitants i altres països on hi ha 30 o 35 terapeutes per 100.000 habitants. Amb això dona una idea de que les necessitats estan ahí i estan en qualsevol nivell de la població. Evidentment que la gent gran avui en dia és un gruix molt important de població que va creixent i que les seves necessitats són importants, però hi ha altres que estan sense cobrir. L'envelliment progressiu de la població fa que cada cop hi hagi més persones amb demència. El terapeuta ocupacional és qui s'ocupa de fer teràpies de rehabilitació de la memòria. Nosaltres, els terapeutes ocupacionals, els que fem quan hi ha un problema de memòria, de dèficit de memòria o de deteriorament cognitiu, característic de les demències, intentem o treballar d'una manera recuperadora a través de treballar directament la funció. Podem, mentre estem, per exemple, preparant una recepta amb una persona gran, pues que ens vagi explicant quins són les fases de la recepta o quins ingredients hauria d'utilitzar, d'acord, per treballar aquesta memòria. Si detectem que la persona està en una fase que ja no hi ha possibilitat de recuperació, el que hem de fer són estratègies per mantenir a través de compensar o adaptar l'activitat. Un dels objectius principals d'aquest grau és formar professionals que se centrin en les necessitats de l'ésser humà. L'usuari no és un malalt, és una persona amb unes necessitats concretes que el terapeuta ocupacional ajuda a satisfer. Sí, és portar unes ulleres que ningú altre porta, vale? I llavors és veure-ho tot des d'una altra visió, des d'una altra perspectiva, i això emplena molt i t'ajuda molt a veure i a conèixer molt millor les persones i a poder entendre molt millor què és allò que aquella persona necessita. Es decir, hago esto y pongo la tabla. Entonces, 1, 2, 3, y acomodo los pies. 1, 2, 3, y acomodo los pies. Ahí y aquí. Aquí y aquí. Fíjense mi color. I parlem ara de turisme rural, i és que per gaudir-ne a vegades no cal marxar molt lluny. Al voltant del Parc Natural de Sant Llorenç del Munt també hi ha algunes cases que ofereixen un excel·lent servei. Avui en coneixem alguna. El Vallès Occidental és la segona comarca més poblada de Catalunya. La zona nord, però, la que toca al Parc Natural de Sant Llorenç, conserva un entorn rural que la fa atractiva per visitants que busquen calma. A Rellinars hi ha Can Seuva, és una casa unifamiliar construïda a principis del segle XV i distribuïda en 3 plantes. Es pot llogar sencera amb una capacitat de 18 places o per habitacions. Normalment, al cap de setmana ve molta parella, d'uns 30 i escaig d'anys, és el que més. Entre setmana, estrangers, que venen a Montserrat. I llavors ens venen a passar la nit i van a veure a Montserrat. I també ve molt famílies senceres, que normalment juguen a la casa o de vegades no. Fan per habitacions i els hi preparem. Llavors sí que fem moltes vegades dinar i sopar. Fem pensió completa. Hi ha gent que ve i potser troba que el poble és una mica aislat o així. Però la gent que ve buscant tranquil·litat i caminar una miqueta i dormir tranquils i relaxar-se una miqueta, o sigui, carregar piles, per dir d'alguna manera, que és la majoria de la gent que ve el cap de setmana, se'n va supercontenta. Està a la casa, la gent està molt poc, eh? Està poc a la casa. Esmorzen i tal, i després se'n van a passejar, a no ser que estigui plovent,
realment hi ha tant de llocs per fer caminades que a la casa s'està poc. Un pèl més amunt, ja al Bages, a Mura, tenim Cal Carter. Va ser fundada per la família Peric fa 50 anys i avui ja hi treballa la segona i la tercera generació. Té apartaments per a 2, 4 i 6 persones i el que més negoci els dona, un restaurant amb capacitat per a 300 persones. Vam comprar aquesta casa i vam començar, eren els meus pares, jo tenia, era jove, era petit més aviat, i vam començar a fer el que es feia aquell moment en una casa de menjars i amb el temps hem anat evolucionant i hem arribat a poder als 50 anys, que és una joia. I Mura no té res a veure amb 50 anys enrere, vull dir, ha canviat la filosofia del poble, dels visitants també. Estem molt contents perquè cada vegada ens valoren més bé el poble, el que ens fa tenir més ganes de continuar i treballar i lluitar per això. Ens ve molta gent del país, és molta gent d'aquí a Catalunya, sobretot, i després també ens ve gent de la resta d'Espanya i d'Europa. És la majoria de gent que et ve, però majoritàriament és gent d'aquí al país. Et ve gent que ve a disfrutar de Mura, gent que ve a fer esport, gent que ve a de relax, molt diferent. I la gent li agrada venir, venir aquí, pujar a la Mola, anar al Montcau i disfrutar de tota la terra i la cultura d'aquí. I a part, pues, que és un lloc molt a prop de Barcelona, i a l'estar molt a prop de Barcelona, la gent pues, no li costa gaire venir. És vens, passes el cap de setmana i te'n vas. No has de fer quilòmetres per sentir-te de relax i sentir-te lluny de tot l'estrès que comporta viure a tota la zona metropolitana de Barcelona. La necessitat era la mateixa, gent que necessitaven sortir, sobretot el que hi havia molt als anys 70, era gent que deien anem a fer un canvi d'aigües i venien i passaven un mes. Ara doncs, la gent passa, venen a fer un canvi d'aire per mentalitzar-se, per desfer-se dels problemes que hi ha a la gran ciutat. Sobretot parelles. Parelles que venen a disfrutar del camp i de la muntanya, del poble, i a descansar, o l'altra gent és el que es lleva ben d'hora i se'n va a fer una bona caminada, o bicicleta, o alguna cosa d'aquestes. Que és una anècdota que fa molta gràcia. Una família que devia estar molt estressada, molt estressada, molt estressada, ens va presentar una queixa perquè a la nit, al dematí els havien despertat els ocells cantant. Vull dir, això ja us diu el que és Mura. Vull dir, havien d'estar molt estressats perquè al dematí els rossinyols els molestessin. Pels allotjaments rurals de la comarca, la primavera i la tardor són les millors èpoques. Ara, doncs, sembla un bon moment per passar-hi un cap de setmana. I per acabar, avui marxem al Pallars Sobirà. El Parc Natural de l'Alt Pirineu ha estrenat un parell d'activitats noves aquesta primavera per dinamitzar la zona d'influència del parc. Pel que fa a negocis del voltant, han engegat unes visites a obradors i tallers d'artesans, mentre que per al públic familiar ha tret el passaport per a infants. El Parc Natural de l'Alt Pirineu és un dels principals eixos de dinamització del territori que abraça i cada any treu a la llum noves activitats per atraure visitants. Enguany, però, destaquen un parell d'iniciatives que ja han cridat força l'atenció entre els seus clients: visites als artesans i productors del Parc Natural i explora el parc. El parc conviu amb les activitats econòmiques que els propis habitants del territori duen a terme per viure. Activitats que moltes vegades també es converteixen en un reclam turístic per la seva peculiaritat, com ara els artesans. És per això que el parc els vol donar a conèixer. Dins del territori del parc hi ha un gran nombre de productors i artesans que doncs, ofereixen els seus productes doncs, al local i al visitant, i aquest projecte doncs, intenta promocionar la seva doncs, la seva oferta a través del coneixement directe al seu obrador, on poden veure
com s'organitza la producció d'aquest producte o d'aquesta artesania i doncs, ho pot conèixer de primera mà del productor, a part de què doncs, en pot adquirir. És per incentivar doncs, que el públic pogués conèixer doncs, aquesta iniciativa i llavors doncs, també a partir del boca a orella doncs, això pugui anar difonent-se, doncs, pugui ser un altre reclam turístic doncs, pels visitants a la zona que puguin conèixer més directament aquests productors i artesans, a part de doncs, poder trobar els productes en els comerços locals. Els artesans han rebut molt bé la iniciativa, ja que per ells és una oportunitat per divulgar la seva feina, però també la història de la seva zona, com per exemple els artesans del ferro a la Vallferrera que complementen la serralleria del dia a dia amb la forja tradicional. Al Pallars hi havia barris Fargues, i visquien del ferro, però la Vallferrera precisament era el lloc on era exclusivament el ferro. I era un sistema de vida que tenien molts anys enrere, que per desgràcia se va deixar d'explotar les mines que hi havia. Però, bueno, la població continua visquent igual, però el record no el podem perdre. Per això és una, com si fos una ajuda, no? Una distracció, perquè per viure de la forja és impossible, perquè és una feina molt entretenguda i la gent no està per gastar diners en una peça que li costaran diners el doble que pot trobar fent la mateixa feina en una ferreteria. Clar, nosaltres, la nostra feina és la ferralleria en general i reparació de tipus de maquinària. Un altre sector manufacturer de la zona del Parc Natural són els agroalimentaris, uns productes que cada vegada són més apreciats per la proximitat entre productor i client. Jo crec que nosaltres treballem un tipus de producte per un consumidor que el seu valor afegit és conèixer el productor i d'on ve el producte. Resumint, jo sempre dic la mateixa paraula, volen conèixer l'ànima del producte. Llavors penso que per aquest tipus de visitant o per aquest tipus de consumidor és molt important que el productor, el qui fa la feina, li expliqui com fa la feina i què pretén amb aquesta feina, sense embuts i sense mentides, tal qual. I això la gent ho valora més, ho valora molt i es queda amb el concepte de lo que és aquell producte que en aquell moment els hi estàs venent. I tenint en compte que enguany és l'any del turisme familiar, precisament un públic que freqüenta molt el paratge natural, el parc no l'ha volgut deixar de banda i ha creat un passaport per a que els més menuts tinguin constància de tots els indrets que han visitat. En el moment en què doncs, algú compra aquest passaport, doncs es converteix en explorador o exploradora del Parc Natural de l'Alt Pirineu i llavors doncs, pot anar participant d'alguna d'aquestes opcions de visita. Què passa? Doncs que en el moment en què van participant d'aquestes activitats, doncs això ho van marcant amb diferents caselles que té el passaport en funció de la categoria. Llavors, a mesura que van sumant doncs, aquestes activitats o la visita als equipaments, doncs, quan arriben a un nombre determinat, doncs, poden optar a diferents obsequis, que van des de gorres, punts de llibre, fins a una doncs, guia de flora i fauna del Parc Natural o doncs, com a premi més interessant poder o més valuós doncs, a triar d'entre unes activitats guiades a l'espai. És una forma de donar a conèixer el parc i equipaments culturals de la zona tot jugant. Sempre tens que anar amb un llapis. Quan vas a un mirador, en aquestes caselles grogues, hi ha una marca així amb relleu i amb el llapis així de costat tens que fer així i et quedarà la marca. En aquest cas era un peix. I en les verdes, jo encara no m'han ficat ninguna, tu pots anar a algun lloc i et dona, i amb un segell et segella en un d'aquests quadrats verds. Artesans, productors agroalimentaris, equipaments culturals i espais naturals són l'essència del Parc Natural de l'Alt Pirineu, de manera que la idea és anar buscant accions que ajudin a que tots ells tirin endavant. Molt bé. I fins aquí la setmana del Vallès Occidental. Esperem que us hagin agradat els nostres continguts i, com sempre, us esperem la propera setmana amb més i millor. Gràcies i fins la setmana vinent.